Bon dia a totes i a tots. Benvinguts i benvingudes a aquesta jornada que presenta el Centre d'Estudis Jurídics, que avui té per títol La prostitució a debat. El CECFE té la voluntat d'obrir-se a la societat per tal de compartir temes que ens interpel·len com a col·lectiu social. Per això, organitzem diferents activitats per tal de, amb la participació de ponents experts en temes diversos, i sempre des de la vessant jurídica i social, aquests puguin aportar la seva experiència, coneixement, pràctica, per tal d'obrir un espai de reflexió i debat que ofereix diferents propostes de solucions i doni una visió àmplia a les problemàtiques socials que ens enfronten la nostra societat. Per altra banda, m'agradaria recordar que l'11 de febrer del 2019, d'aquest any, precisament per acord de govern, es va ser aprovat la creació de l'Observatori Català de Justícia en Violència Masclista, que té erradicada la seva seu aquí en el Centre d'Estudis Jurídics. L'Observatori constitueix un foro d'anàlisi, reflexió i debat, participació i proposta d'actuacions en matèries relacionades amb la violència masclista a Catalunya. És un repte fer-ne d'ell un instrument que ajudi a millorar la resposta de l'administració de justícia i de l'execució penal davant d'aquest fenomen, amb la finalitat d'aproximar aquest coneixement a la lluita de l'erradicació de la violència masclista. I en aquesta línia, avui abordem el tema de la prostitució des de la perspectiva de la violència que s'exerceix sobre les dones en aquesta situació. Aquesta jornada, tal com indica el seu títol, pretén obrir un debat sobre un dels temes que estan constantment presents en els mitjans de comunicació i a la societat en general. És un tema en el que encara trobem a faltar eines per establir un marc de discussió ordenat i eficient. Com sabem, resta molt lluny d'estar políticament resolt i en el que no tenen uns objectius marcats, ni tan sols en un llarg termini. Just crec que en aquesta campanya d'eleccions municipals és quan s'està començant a parlar alguns partits o formacions polítiques del tema de la prostitució. No és un debat gens fàcil, doncs no partim de paràmetres i estudis sociològics admesos per tothom i resulta constantment interferit per enfrontaments i xocs entre interessos o sensibilitats oposades en la societat en general, inclús dins les pròpies organitzacions feministes. Contra el que és habitual, les parts de la controvèrsia no es corresponen amb partits o línies polítiques partidistes, doncs solen estar en persones, posicions coincidents, persones de diverses sensibilitats socials o ideològica en cada una de les diferents bandes. I és que no és un debat que hagi estat dut a terme d'una manera documentada, seriosa i profunda, potser amb honroses excepcions, en això dins de cada la majoria de les formacions polítiques. Podem dir també que l'opinió sobre la prostitució compromet i afecta valoracions antropològiques, filosòfiques, ètiques o religioses, socials, a més de tenir, òbviament, conseqüències estrictament jurídiques. Tampoc se li escapa a ningú que el component de gènere en aquest debat, doncs, més que en qualsevol altre, estem parlant d'una activitat d'homes que compren sexe de dones. A més, cal tenir en compte que, en general, les dones en situació de prostitució són estrangeres, molts cops han estat objecte de tracte, quasi sempre pobres i doblement marginades. Així doncs, la jornada d'avui pretén donar visibilitat a un tema que és prou important i vol obrir un espai d'anàlisi sobre una qüestió social complexa, la prostitució, i en particular sobre la seva incidència en el dret de les dones que l'exerceixen. Ens acompanya en aquesta presentació i aquí present a la taula Àngels Vives, magistrada de la secció 6a de l'Audiència Provincial de Barcelona, que portarà la seva expertesa des de l'organització judicial, i a la cara saludo. I la taula rodona amb la participació amb el títol El dret de les dones en situació de prostitució comptarà amb la presència de la magistrada Matilde Aragó Gasiot, que introduirà el tema de les diverses regulacions de la prostitució a Europa i moderarà el debat. Natàlia Maicé, sociòloga de la Fundació APIP ACAM, que des de fa molts anys realitza acompanyament i ajuda social a les dones que estan en situació de prostitució. Joan Cantarero, periodista i escriptor, expert en el tema i autor del llibre Los amos de la prostitución en España, i l'advocada pionera del moviment feminista i coneguda defensora dels drets fonamentals de les persones, Magda Uranich. Abans, però,
podreu veure el documental La Proxeneta, dirigit per Mabel Lozano i basat en un llibre escrit per ella amb el mateix títol. El Proxeneta està protagonitzat i explicat en primera persona per Miguel i narra com va sorgir a principi dels anys 90 el negoci de la tracta i com es van segrestar centenars de dones, inclosos menors, per exercir la prostitució. Espero que aquesta jornada us resulti interessant i que serveixi per treure idees i propostes per continuar treballant pels drets de les dones en situació de prostitució i, com no en qualsevol, altre tipus de violència masclista. Agraint així la vostra presència i la de totes les persones que han acceptat la participació, així com a la senyora Lozano, que ens ha permès difondre el seu documental, dono per oberta aquesta jornada. Moltes gràcies. Bé, dono la paraula a Àngels Vives, magistrada. Si no m'equivoco. Aquí a baix, no? Ves l'anterior. Vale, sí, sí. Val, doncs bon dia, gràcies a la directora i al centre d'estudis per haver-me convidat a participar en la jornada. Sempre és un plaer tornar aquí al centre i per mi és de veritat una satisfacció important. Vull destacar abans de començar doncs, la valentia i l'encert d'haver proposat aquesta jornada i l'oportunitat, com he dit ella, d'aprofundir doncs, en aquest tema que jo sí que vull dir que ens hauria de servir aquest dia més enllà d'estar escoltant més enllà del que són les nostres pròpies opinions, que poguéssim enriquir-nos i també no només venir a confirmar el que ja potser tenim molt pensat. No? Aquesta polarització de la que es parlava, penso que és un moment en què s'hauria, jo també coincideixo, s'hauria d'haver un debat que s'hauria de partir de la base de que poden haver-hi punts comuns des de les posicions de pro-regulació i contrarregulació, i que aquests posicionaments tan enfrontats sempre ens han portat a un punt que és un enrocament sistemàtic, a una pèrdua i a un sofriment, i sobretot aquest buit que es produeix dintre dels feminismes sí que vull dir que s'està aprofitant, evidentment, per la indústria del sexe, per els interessos econòmics. Aleshores, això és una cosa que hem de tenir també molt present per fer aquest pas, potser des de diferents posicions. Això és possible, vull parlar o us faig una referència a Beatriz Gimeno, per a tractat sobre la prostitució. Ella tracta molt tot el tema que es va fer a Canadà sobre el comitè Fraser, on es va treballar durant un any des de diferents posicions per veure amb què estem d'acord, amb quines coses estàvem d'acord, i van arribar a la conclusió que era el tema complex, que es podien fer moltes propostes, però sobretot l'important eren mesures socials abans que legals, i el que sí estava tothom d'acord en que s'havia de penalitzar a qui es lucrava amb la prostitució aliena. A Espanya l'any 2006 va haver una comissió en el Congrés dels Diputats, la Comissió Mixta per a los Derechos de las Mujeres, que van tractar amb el nom La prostitució en nuestro país. Es van desfilar molts experts i expertes, però finalment no es van arribar a conclusions més que a un informe final on es redacten doncs, algunes coses en les que van trobar de que podien coincidir, però sobretot és un relat dels fets. S'ha de dir que aquesta comissió en el 2006 ja va actuar després de que s'hagués introduït dintre del Codi Penal, que és el que jo us explicaré, que és la meva, o sigui, el que munta jo treballo, ja s'havia introduït una esmena que havia proposat l'any 2003 Convergència i Unió, que sí que es va posar la sanció en el lucre del proxenetisme, a través del proxenetisme. D'acord? Doncs de forma molt somera, us faig avinent aquesta qüestió que tracta per veure quina és la situació actual en el Codi Penal i com ha hagut un canvi en l'any 2000, en el 2015, que hi ha aquest canvi en els temes de delictes de la prostitució, i sobretot ja us dic d'entrada que no entraré a especificar temes de prostitució de menors, les circumstàncies agravants, tot això ho traiem, estem parlant de persones majors d'edat que es trobin en aquesta situació de prostitució, d'acord? El que fa la reforma de la llei 5, la llei 1/2015, és que canvia d'alguna forma el lloc dels els articles i els situa d'una forma
que no té molta justificació, però bueno, es va fer així, fa un canvi de posicionament dels articles i ve a canviar també les titulacions, o sigui, que inclou aquí directament prostitució i explotació sexual per indicació també de la transposició de les normes internacionals que s'han de posar. Em paro en aquesta fitxa que he preparat que fa la comparativa dels dos moments perquè sembla que és on hi ha l'important. Els verbs que s'utilitzen, sempre estic parlant de majors d'edat, els verbs que s'utilitzen segueixen sent determinar i mantenir-se en la prostitució. El que passa és que abans, en el 2010, veieu aquest paràgraf últim que us dic, en la misma pena incurriran los que se lucren explotando la prostitución de otra persona aún con el consentimiento de la misma. Això, aquest segon paràgraf que estava enganxat, mantenia la mateixa pena en el cas de que hi hagués la prostitució coactiva que hi hagués aquesta lucra de la prostitució. Què fa aquesta reforma del 2015? Manté els termes abans, però afegeix una explicació autèntica de què serien les situacions d'explotació. Quan considerarem que hi ha explotació? Diu, se considerarà que hi ha explotació quan la víctima s'encontra en situació de vulnerabilitat personal o econòmica o quan se li impongan per a su ejercicio condicions gravoses, desproporcionades o abusives. Clar, això ens remet a dues coses. En primer lloc, no és un segon apartat, sinó que està enganxat a l'article. La jurisprudència, després us ho dic, sempre havia vinculat anteriorment que tot aquest segon paràgraf del lucre tenia que anar lligat amb la coacció. En aquest cas d'aquí, aquesta interpretació autèntica que ens fa, ens porta al punt A, a la situació de vulnerabilitat personal o econòmica de la víctima, és a dir, que la víctima haurà de provar, o sigui, és un tema que tenim de prova, i en l'apartat B és un tema que ens remet a la persona que es lucri de la prostitució, per tant, és el proxeneta o sobre el proxeneta o sobre els amos dels bordells, etc., són sobre els que s'haurà de veure doncs, la prova que hi hagi sobre les condicions de l'exercici de la prostitució. O sigui, després podem comentar més durant el dematí, però bueno, aquesta és la situació legal ara. Ara us passo a explicar quines són, clar, ja que ens estem, salto la resta que es refereix a menors, etc., i ens anem al concepte de vulnerabilitat i explotació, que són els dos termes que hauríem de reomplir per trobar la prova. Segons Maria Moliner, pues aquí, pues susceptible de ser herido, vulnerado en cualquier acepción, recibir daños, perjuicios, ser afectado, convencido, vencido por algo que se expresa, tenía vulnerable un solo punto de su cuerpo. Per exemple, és una definició, en aquest cas, del diccionari. Quan parlem de factors de vulnerabilitat, me n'haig d'anar per reomplir-los dintre del que seria la interpretació per al Codi Penal, me'n vaig a la resolució del Parlament Europeu de 26 de febrer de 2014 que parla sobre l'explotació sexual i prostitució i l'impacte en la igualtat de gènere, i aquí he extret, us recomano la lectura, és molt àmplia, però bueno, en tot cas ve a dir que les persones que estan en situació de prostitució són especialment vulnerables des del punt de vista social, econòmic, físic, psíquico, emocional, familiar. Fa referència a l'impacte de la crisi econòmica, als problemes econòmics i de pobresa i a l'exclusió social. És a dir, que tot això, i dintre d'una resolució bastant llarga, però ve a explicar quins són aquests factors que podríem dir són vulnerables i fa aquesta assimilació. Si ens n'anem a les exigències de la jurisprudència, i estic parlant del que us he dit al principi, és el moment en què aquesta jurisprudència és anterior. De fet, actualment, sobre el tema exclusivament de l'explotació, la memòria de la Fiscalia no registra resolucions. Sempre es va amb una mica de retras, no?, respecte a les reformes, però bueno, en tot cas, el que venia exigint la jurisprudència quan teníem l'article 188.1, que ara he dit que fa aquestes explicacions sobre què és explotació, doncs aleshores exigia que hi hagués que l'obtenció del benefici de la prostitució per si mateix no era una cosa delictiva, que no s'havia d'agafar en termes purament econòmics, que aquestes ganàncies que pogués tenir la persona que es lucrava de la prostitució havien d'estar vinculades a la coacció, que la persona que ho percebia havia de saber la situació amb la que es trobava la dona en què estigués en aquesta situació i que aquestes persones havien d'estar identificades. És a dir, que no ens val que siguin testimonis que després en el judici doncs no els tenim. D'acord? Bueno, podria ser que hi hagués una prova preconstituïda, però en fi. Quina és la... A veure... Ah, sí.
dintre d'una sentència posterior, el 2015, s'explica inclús, us he ressenyat aquest trosset, que les exigències, les categories de necessitat i vulnerabilitat no basten por sí soles, abusando de la posición de dominio sobre otra que le imponga, buscando lucro, dedicación no querida a la prostitución. O sigui, que no és suficient en que hi hagi una situació de precarietat econòmica, que tingui una situació d'arranque que no li permeti desenvolupar-se d'unes altres maneres, doncs no serà suficient per entendre que s'havia comès el delicte o que s'integraria dintre del tipus penal. D'acord? O sigui, es parla de que no és el que s'està contemplant en el precepte. Repeteixo, això és abans d'aquesta reforma. Aquesta reforma, per això, ens porta, i aquesta ja és l'última fitxa que us faig avinent, és, ens porta també dos temes. Aquesta reforma ve imbrincada amb el canvi que es fa al delicte de tracta de sers humans, i aleshores en allà a tracta de sers humans sí que ens diu quin és el concepte de vulnerabilitat. Sabeu que l'explotació de la prostitució aliena precisament és una de les finalitats de la tracta, és a dir, tracta de sers humans per a l'explotació sexual, i aleshores en el delicte de tracta fa aquesta explicació autèntica. Existe situació de necessitat o vulnerabilitat quan la persona en qüestió no té altra alternativa real o acceptable que someterse a l'abusó. En l'article 187, que us he dit abans, actualment ens està dient que s'entiende que hay explotación cuando la víctima se encuentra en una situación de vulnerabilidad personal o económica o que se le impongan condiciones gravosas, desproporcionadas o abusivas en el ejercicio. D'acord? Amb aquestes dues interpretacions autèntiques, amb el que ens ha dit el Tribunal Suprem, doncs haurem de veure en el futur com queda aquesta integració. Jo pararé aquí la presentació i crec que ara precisament ara quan acabem de veure la pel·lícula doncs ens podrà donar molt més lloc en el debat. El que sí, l'únic que vull dir és que totes aquestes interpretacions autèntiques, les interpretacions jurisprudencials que s'havien fet s'han donat abans de que, o sigui, no han abordat mai, per dir-ho d'alguna forma, la prostitució dintre dels macroprostíbuls o la trata dintre dels macroprostíbuls. Precisament la pel·lícula aquesta que veurem ara té la virtualitat, encara que sempre és al voltant del proxeneta, que és el protagonista, però té la virtualitat d'explicar la transició precisament de les petites cases de cites a macroprostíbuls. Bé, doncs ho deixo aquí i gràcies. Ja està. Agraeixo molt al Centre d'Estudis Jurídics que hagi tingut una mica la valentia dins del seu pla de lluita contra la violència de gènere de posar aquest tema sobre la taula i de posar aquest tema sobre la taula per començar un debat, que és un debat que en un matí s'inicia, senzillament s'inicia, perquè existeix un temps llarg de reflexió i que a més s'ha de portar d'una manera objectiva, serena i perquè és important que d'una vegada, després de tants anys que s'intenta des d'un costat i des de l'altre plantejar que s'intervingui políticament amb un problema que és un problema de drets humans bàsic en aquest moment a la societat, no només al nostre país sinó a nivell mundial, per part de Nacions Unides diu que el problema més important de drets humans del món és el problema de la tracta de dones i nenes per a l'explotació sexual, doncs s'ha d'alguna manera pressionar, jo crec, els polítics, començant perquè hi ha gent que digui coses, que en parli i que intenti que es facin actuacions perquè aquest tema es resolgui, perquè el tema de les dones que estan en aquesta situació no és una bossa de dones només a les que se'ls vulneren els drets i a les que per simple solidaritat hem d'ajudar i hem d'ajudar amb totes les forces perquè si no, no podem dir que això és una societat democràtica, però no només per solidaritat sinó perquè si no fem això estem comprometent el futur de la nostra societat, el futur de la igualtat i el futur de les nostres filles, dels nostres fills i de les nostres generacions, que en qualsevol moment se'ls pot oferir com una sortida per la seva vida, aquest tipus de vida que tenen les dones d'aquests altres països o les dones traficades. Per tant, aquesta reflexió és dura però és imprescindible. I a part d'agrair molt al Centre d'Estudis a l'organització d'aquest acte, jo estic molt contenta, per mi és un gran honor estar en aquesta taula amb les persones que presentaré, perquè són tres persones de professions molt diferents, però que tenen un denominador comú, que són grans professionals, que s'han dedicat a la defensa dels drets humans, que són persones clarividents, solidàries
i valentes i que han lluitat durant molts anys de la seva vida en diferents àmbits pels drets bàsics de les persones i que han acceptat avui la participació en aquest acte per exposar la seva opinió sobre aquest tema que és tan difícil, partint de la seva experiència i del seu coneixement respecte a les dones que estan en situació de prostitució. Que l'opinió entre ells segurament no serà coincident, però ens donarà una sèrie d'elements perquè després hi pugui haver un debat i comencem a plantejar-nos una reflexió en relació amb el tema aquest que és objecte de debat. Tenim a Natàlia Massé, que és llicenciada en Ciències Polítiques i Sociologia, màster en Cooperació Internacional, que ha treballat en programes de cooperació internacional amb UNICEF i UNESCO, és responsable dels programes d'atenció social a les dones víctimes d'explotació sexual i de la tracta de la Fundació APIC a CAMP des de fa 15 anys, dedicada a donar suport a les víctimes. Gràcies. I ha participat en nombrosos actes de difusió de la tasca que porta a terme la Fundació i divulgació de la situació de les dones que es troben amb exclusió social i prostitució o tracte i les seves necessitats. La Fundació APIC a CAMP té la voluntat cívica de compromís amb el suport a les dones i famílies en situacions de necessitat, de manca de mitjans econòmics o de dependència física o intel·lectual. Promou accions d'atenció, protecció i subsistència, ajudes socials i jurídiques a persones víctimes de tràfic de persones per l'explotació sexual o a persones prostituïdes. Bé, tenim també a Magda Oranich, que no perquè sigui coneguda per totes les persones que estem aquí, he de deixar de presentar-la breument, explicar molt breument el seu currículum. Magda Oranich sabeu que és advocada, és llicenciada en Dret i Periodisme, fou detinguda ja per participar en reunions de l'Assemblea de Catalunya a l'època franquista. En aquella època es va dedicar al dret penal i va formar part de l'equip defensor de la darrera persona afusellada pel franquisme, el militant d'ETA, Joan Paredes Manot, el Chiqui, en el Consell de Guerra 27 de setembre de l'any 75, o sigui, és una dona valenta des que era molt jove. Va ser detinguda, com hem dit, a l'època franquista, ha estat advocada penalista i també de dret de família i civil, fou diputada al Parlament de Catalunya per Nacionalistes d'Esquerra, escollida l'any 1992, fou també regidora independent de l'Ajuntament de Barcelona el 1999, en el seu compromís en la defensa dels drets humans ha estat membre de la Comissió de Drets Humans del Col·legi d'Advocats de Barcelona. També ha destacat per donar suport al dret a decidir i a la iniciativa del referèndum. Actualment és presidenta de la Comissió de Protecció dels Drets dels Animals del Col·legi d'Advocats de Barcelona. Com a defensora dels drets de les dones ha sigut pionera en la lluita feminista des de l'època de Franco, en què el feminisme ni es coneixia ni estava de moda. La seva activitat de divulgació en els mitjans per conferències i actes públics és sobradament coneguda i ha estat reconeguda amb molts premis i guardons per entitats jurídiques públiques i socials. Després contem també amb Joan Cantarero. Joan Cantarero és periodista i escriptor. Llicenciat en Ciències de la Comunicació, dirigeix l'agència d'investigació periodística AIB Redine, que col·labora per diversos mitjans europeus de televisió i escrits entre ells Spiegel TV, Channel 4, Russia Today, a més de mitjans digitals com és el Diari Público, El Temps o Diari Crític, entre d'altres. Especialitzat en periodisme de dades, d'investigació i infiltració, ha treballat durant 30 anys per la revista Interview des de 1987, cosa que ha compatibilitzat amb programes de televisió com Informe Semanal o d'infiltració sobre l'ultradreta, lluita extrema, prostitució i organitzacions mafioses. És autor de diversos llibres, entre d'altres Los amos de la prostitución en España, que es va editar el 2007 per Ediciones B, en el que compta l'experiència viscuda dins de la patronal de la prostitució creada per l'ultradreta espanyola, en el que es posa, amb noms i cognoms, la identitat dels polítics i empresaris que estan vinculats a la trama de prostitució. També ha escrit el llibre La huella de la bota dels nazis del franquisme a la nova ultradreta, editorial Planeta 2010, en el qual Joan Cantarero posa al descobert els vincles entre les jerarquies nazis de les SS refugiats a Espanya des de finals de la Segona Guerra Mundial, que van donar lloc a la protecció per l'estat espanyol al criminal dins de l'estat espanyol, vull dir, el criminal de guerra nazi, Heribert Heim, més conegut com el carnisser de Mauthausen, i la gestació i auge de partits neonazis a l'estat espanyol. Bé, presentar a les persones que després parlaran i a les quals els he de donar un temps suficient perquè expliquin succintament les seves idees, perquè serà difícil que
diríem, és difícil tallar les intervencions perquè hi ha moltes coses a dir, però el que intentaré és que hi hagi temps suficient com per fer un debat en aquesta sala i que al final, sobretot, hi hagi un temps d'intervenció per cadascuna de les persones ponents per tal que puguin respondre, ni que sigui de manera molt escueta, les coses que es plantegin en el debat. Se m'ha encarregat a mi fer una presentació de quines són les línies jurídiques en els països europeus. Per començar, ho he de fer molt poques paraules i per tant ho diré d'una manera molt, molt succinta i em deixaré moltes coses, però per començar el que he de dir és que no existeix cap directiva que reguli el tema de la prostitució i si no existeix és perquè no s'ha arribat mai a un acord per fer una legislació comuna a nivell europeu sobre el tema de la prostitució. És un tema que, en el que hi ha unes diferències, ja n'ha parlat també l'Àngels Vives quan ha començat, hi ha diferències i enfrontaments perquè hi ha mirades molt diferents sobre com s'ha de tractar aquesta qüestió. El primer país que es va preocupar sobre, per fer una intervenció clara amb el tema de la prostitució va ser Suècia l'any 1999, en un moment en què el Parlament suec hi va haver una majoria de dones i aquesta majoria de dones es va plantejar que s'havia de fer un pla estratègic per acabar amb la tracta de persones per l'explotació sexual amb una legislació innovadora sobre prostitució, partint de la realitat que constataves que era que en aquells moments, estem parlant de fa 30 anys, la majoria de dones prostituïdes a Suècia ja provenien de països de l'est i es trobaven en una situació de marginació i precarietat enormes a banda de la seva vinculació amb les màfies de la tracta. Es valora en aquella llei sueca el 99 que la tracta de dones és el principal problema de violència i de desigualtat de gènere que existia en aquest país i que estava creixent un mercat amb dones estrangeres objecte d'una gran explotació en situació clandestinitat i manipulació per les màfies amb molta dificultat per fer intervenció a nivell social. En aquells moments es fa l'argumentació que ja que el negoci està subjecte a les lleis de mercat i la mercaderia que tracta aquest mercat són les dones, per evitar la tracta de dones i nenes s'havia de combatre l'element clau que generava el negoci. L'element clau era la demanda de prostitució. I així es va fer una legislació dirigida a la clientela d'aquesta demanda de prostitució. I es va decidir que s'havia de començar per dir que la clientela, aquests homes que compraven la prostitució, que són sempre homes, pràcticament el 100% homes, pel 90% homes, se'ls havia de treure el dret, aquest dret no escrit, però és un dret que podríem dir que és consuetudinari perquè no és ni discutit, de comprar prostitució, de comprar serveis socials. Així es va fer un enfoc general amb una perspectiva estratègica de gènere amb la finalitat d'aconseguir arribar a una societat en la que els homes no compressin els serveis socials de les dones, sinó que les relacions socials sexuals fossin lliures com s'entenia que havien de ser. Aleshores, es fa una legislació que la cosa més innovadora és aquesta, que es fan mesures legislatives dirigides a dissuadir la compra de serveis socials, entre les quals hi ha formació, conscienciació, però també hi ha mesures sancionadores, que són mesures penals, convertint el client de la prostitució amb un criminal, perquè esdevé un tipus penal, i declara també que aquesta llei és extraterritorial. És un tipus penal que imposa unes multes i unes multes i per reincidència pot haver-hi una pena d'arrest. O sigui, no us penseu que el tipus penal és un tipus equiparable amb un violador, però sí que es criminalitza la compra de serveis sexuals i es diu que la llei és extraterritorial. El nou delicte de consumidor, de ser consumidor de prostitució, quin bé jurídic protegeix? El bé jurídic que protegeix no és la moral repressora de la sexualitat de l'home, com algú per ridiculitzar-ho ha plantejat, sinó que el bé jurídic protegit en aquest cas és el dret de les dones a escollir la relació sexual lliurement, i ara que en el contracte de prostitució és únicament l'home el que decideix. La dona és senzillament la mercaderia. Vinculen aquesta mirada amb la valoració de que la prostitució és violència de gènere i des del convenciment de que és elemental acabar amb el poder de compra per part dels homes, dels cossos de les dones, per evitar també les agressions sexuals, perquè la pràctica de la compra de serveis socials de les dones fomenta les agressions. Neguen, per tant, que pugui ser valorat com un servei sexual, etc. Paral·lelament,
Es compromet l'Estat en el desplegament de mesures socials a favor de les víctimes de la tracta i de les dones en situació de prostitució, tals com subsidis, formació, foment de la inserció laboral, etc. Aquesta és el que es diu la llei. Una altra cosa, el desenvolupament fins on ha arribat i les seves i la finalitat de la mesura. Aquesta legislació, que ha estat denominada abolicionista perquè persegueix la finalitat estratègica exposada, que és una finalitat estratègica d'abolició de la prostitució, no és perseguidora de les dones que estan en situació de prostitució, tot el contrari, sinó que el que fa és prohibir que es faci qualsevol mesura coercitiva o sancionadora a les dones que estan realitzant aquesta activitat voluntàriament o no voluntàriament o coercitivament. Bé, exposo aquest projecte, ja us dic que és l'any 99. Una altra legislació que és antagònica i que es fa al cap d'uns anys, aquesta legislació sueca, ara no, és la legislació que es diu dels països nòrdics, perquè l'ha seguit també Noruega, l'ha seguit Islàndia i Finlàndia, encara que d'una manera més matitzada, és la que es diu els països nòrdics fan, doncs fan això. La legislació es va fer als Països Baixos, no es va fer una normativa estatal, però es va fer una normativa que va permetre als ajuntaments tenir una àmplia capacitat de regular aquesta activitat. Aleshores, la mirada que posen els Països Baixos a fer la seva regulació és l'axioma de que la dona que està en situació de prostitució està marginada socialment i ha de ser dignificada i empoderada i, per tant, se li ha de respectar el seu dret a practicar la prostitució. Combatre l'estigmatització es fa per la via d'exigir el respecte a les dones que estan fent aquest treball, donar-li el nom de treballadora sexual i donar valor i protegir els espais de la seva feina. Amb aquesta mirada és quan a Amsterdam, que no a tots els territoris ni a tots els municipis d'Holanda s'ha fet aquesta pràctica ni ha existit, a Amsterdam concretament sí, perquè va ser el pioner, es fa una regulació concreta que dona lloc a que neixi el barri vermell, el famós barri vermell d'Amsterdam, no? Deroga també les sancions administratives que anteriorment es imposaven per part de municipis a algunes dones, encara que d'alguna manera també es regula en el sentit de que les dones han de realitzar la seva feina dins d'aquests espais concrets, que són espais determinats i protegits, i que han d'estar regulades. Aquestes dones s'han de donar d'alta a una assegurança privada. Les assegurances no és com aquí a molts països europeus, la seguretat social de totes les persones treballadores són privades i estan obligades a pagar-se l'assegurança privada i per altra banda, evidentment, segons els ingressos que tenen els han de declarar i han de cotitzar, no només declarar l'IRPF o els impostos que hi hagin per als ingressos que hi es tenen, no? Per tant, aquesta legislació diríem que permet dues coses: aflorar per part de l'Estat, aflorar el diner negre, fer que hi hagi la contribució dels ingressos que hi ha per prostitució contribueixi a l'erari públic, i per altra banda es diu que la finalitat és protegir a les dones que estan en aquesta situació. Evidentment no és abolicionista aquesta regulació, és una regulació més a curt termini, partint de la base que hi ha una realitat i sense qüestionar-se si a darrere d'aquesta realitat aquesta autonomia de les dones és real o no real. En principi es parteix que aquestes dones són autònomes. Es prohibeix que hi hagi una relació laboral, és a dir, dins d'una estructura empresarial de la seva feina. Una legislació de l'any 2006 a Alemanya dona un pas més endavant en el tema regulacionista perquè hi estableix una llei que és estatal de caràcter laboral. En la legislació alemana es fa una legislació que suposa que es permet que hi hagi un contracte laboral de caràcter especial i, per tant, els empresaris tinguin, com els empresaris d'aquests clubs d'alterne, del que s'ha explicat en aquesta pel·lícula, doncs tinguin les dones regularitzades com a treballadores al seu servei. Aquí, clar, hi ha un obstacle. També es fa amb la finalitat de dir s'ha d'aflorar el diner negre, com més estigui legalitzat tot, més es podrà controlar, i per altra banda també la finalitat de protegir les dones que estan en aquesta situació, doncs, perquè puguin tenir accés d'una manera més clara i estiguin més controlades i accés als serveis públics i estiguin més protegides. No es fa amb una perspectiva a llarg termini, perquè a Suècia la perspectiva aquesta abolicionista és quina societat volem, no? Aquí no es qüestiona si hi ha una base de violència de gènere, si hi ha un estereotip de gènere, si no es planteja això, no es planteja una perspectiva de gènere, es planteja una perspectiva de tenim això
i anem a veure com ho fem aflorar, i entenen que la manera de fer-ho plorar i controlar-ho i protegir més a les dones, que se les diu treballadores sexuals, doncs s'entén que ara per ara és la legislació més protectora, no? Aleshores, diríem, clar, un element essencial del contracte laboral és la disciplina laboral, i aquí com s'entén que l'empresari pugui disposar del dret al propi cos de les dones en un estat que, com tots els estats europeus, és un tema de principis, que no pot existir assetjament sexual en el treball i que, per tant, perquè això ho diu una directiva, però això s'ha incorporat a totes les legislacions europees, i per tant l'empresari no pugui disposar del cos i de la sexualitat de les dones que té el seu servei. Això com ho tapen? Bueno, com ho tapen? Com s'ho maneguen perquè es pugui fer? Doncs s'ho maneguen perquè es pugui fer exigint un doble consentiment a les dones que han de signar el contracte d'aquesta relació laboral especial, i després també es diu que sempre se'ls ha de garantir el dret a negar-se a fer la pràctica sexual que demana el client. O sigui, no és l'empresari el que diu, doncs tu ara acceptes tots aquests clients, sinó que se'ls dona el dret a negar-se, cosa que no té un treballador normal en una empresa. Com sabeu, l'obediència és un element essencial del contracte de treball. Bé, al llarg del temps, com ha avaluat, hi va haver un debat molt important al Parlament Europeu que va acabar amb una resolució del 26 de febrer de 2014, que ha esmentat abans l'Àngels Vives al principi de la jornada, i en aquest debat, clar, es van enfrontar les legislacions nòrdiques amb la legislació alemana i la dels Països Baixos, perquè els principis d'aquestes dues mirades tenen uns principis enfrontats molt grans, no? Tenen uns principis que xoquen, no? Perquè les mirades són completament diferents, les maneres de... Diríem que en tots hi pot haver molt bona voluntat, el problema és que les mesures poden conduir a situacions ben diferents. L'avaluació que fa el Parlament Europeu sobre ja aquests 15 anys de pràctica d'aquestes dues vies legislatives és que els països on s'ha regulat la prostitució d'una manera o d'una altra, i sobretot Alemanya, que s'ha regulat com a contracte laboral, ha crescut moltíssim el consum de prostitució, i ha crescut moltíssim també la tracta de dones. Aquestes dones que abans anaven a Suècia, ara van a Alemanya, perquè ja no se'ls hi posa cap problema. Això ens ho ha explicat també el del vídeo. O sigui, ara inclús els empresaris espanyols del Terne se'n van a Alemanya perquè ja no els hi posen problemes. Ha aflorat molt poc les dones que estan d'alta seguretat social en condició de prostitució, cosa que és lògica perquè aquí li agrada tenir un currículum d'exprostituta, molt poc, fins al punt que les xifres són tan petites que no les esmento perquè no sé si són verdaderes, però que no arriben ni a més de 200 dones. I d'alguna manera la il·legalitat segueix sent-hi, perquè no aflora, realment no acaba d'aflorar ni l'economia aquesta, que segueix havent-hi molta economia submergida i molta... Sobretot el que avalua com a cosa més negativa el Parlament Europeu és que la tracta ha pujat moltíssim i ha pujat molt el consum, òbviament, perquè una cosa va lligada amb l'altra, el tema aquest del mercat. Aleshores, aquesta resolució és molt llarga i no la llegiré perquè si no s'acabaria, però sí que vull només dir algunes conclusions que treu aquesta resolució, perquè clar, el que és una mica sorprenent és que el Parlament Europeu s'arribi a unes conclusions en 2014 i el Parlament, ni a les Cortes Espanyoles ni al Parlament de Catalunya, això s'ha posat sobre la taula per discutir-ho per part de ningú, no? Com a base de discussió jo crec que s'hauria de partir d'aquesta resolució per veure si s'està d'acord, si no està d'acord, però per fer alguna cosa, per fer algun pas i no seguir ignorant una situació tan dura com la que veiem que s'està patint aquí, no? Bé, coses que es diuen. Insta a los estados miembros a que se abstengan de penalizar a las personas que ejercen prostitución, perquè encara hi ha llocs que sanciona a les dones, i elaboren programes per ajudar a les persones que ejercen la prostitución a abandonar la profesión si así lo desean. Cree que la reducción de la demanda debe formar parte de la estrategia integrada contra la trata en los estados miembros. Considera que una manera de luchar contra el tráfico de mujeres y mujeres menores de edad con fines de explotación sexual y de mejorar la igualdad de género es el modelo aplicado en Suecia, Islandia y Noruega, el denominado modelo nórdico, que se está estudiando en diversos países europeos en que el delito lo constituye la compra de servicios sexuales, no los servicios de las personas que ejercen la prostitución. Subraya que la prostitución es un problema transfronterizo y que los Estados miembros deben asumir la responsabilidad de luchar contra la compra de servicios sexuales fuera de su territorio.
ponen de relieve que algunos datos confirman el efecto disuasorio del modelo nórdico sobre la trata de seres humanos hacia Suecia, donde la prostitución y la trata no ha aumentado y que la población apoya cada vez más dicho modelo, especialmente los jóvenes, lo que demuestra que la legislación ha provocado un cambio de actitud. Opina que considerar la prostitución como un trabajo sexual legal, despenalizar la industria del sexo en general y legalizar el proxenetismo no es la solución para proteger a las mujeres y las mujeres menores de edad de la violencia y la explotación, sino que produce el efecto contrario y aumenta el riesgo de que sufran un mayor nivel de violencia, al tiempo que se fomenta el crecimiento de los mercados de prostitución y, por tanto, el número de mujeres y mujeres menores de edad víctimas de abusos. Condena todo intento o discurso político basado en la idea de que la prostitución puede ser una solución para las mujeres migrantes de Europa. Insta a la Comisión y a los Estados miembros a poner en marcha los medios y herramientas necesarios para combatir la trata y la explotación sexual y para reducir la prostitución como violaciones de los derechos fundamentales de las mujeres, en especial de las menores de edad y la igualdad de género. Pide a los Estados miembros que transpongan la legislación nacional lo antes posible, en especial por lo que respecta a la protección de las víctimas, la Directiva 2011-36 del Parlamento Europeo y del Consejo de 5 de abril de 2011 relativa a la prevención y lucha contra la trata de seres humanos y la protección de las víctimas. Señala que los problemas económicos y la pobreza son las principales causas de la prostitución entre las mujeres jóvenes y las mujeres menores de edad y que las estrategias de prevención específicas en materia de género, las campañas nacionales y europeas, específicamente dirigidas a las comunidades socialmente excluidas y las que se encuentran en situación de creciente vulnerabilidad, y las medidas para reducir la pobreza y aumentar la concienciación entre los compradores y los proveedores de servicios sociales, así como compartir buenas prácticas, son fundamentales para combatir la explotación sexual de las mujeres y las mujeres menores de edad, especialmente entre los migrantes, y recomienda que la Comisión designe una Semana Europea de Lucha contra el Tráfico de Seres Humanos. Bueno, exhorta al final que sean sobre todo mesures de serveis socials innovadors, tant per ajudar les víctimes de la tracta o de l'explotació sexual, incloses les persones migrants indocumentades, per avaluar les seves necessitats i els riscos individuals amb l'objecte de prestar l'assistència i la protecció adequades i aplicar les polítiques destinades a ajudar les dones i les menors que estan en situació vulnerables quan abandonen la prostitució. No segueixo més perquè m'estic menjant massa temps d'intervenció i em podria menjar temps també del debat i la resolució és molt llarga, però el que us he intentat és descriure les polítiques que hi ha hagut i la mirada que dona la majoria del Parlament Europeu i aquí cadascú servirà per introduir un debat. I ara immediatament li passo la paraula a Natàlia Massé. Muchas gracias por dejarnos participar. En relación al tema que ocupa hoy esta jornada, la Fundación Apipacam tiene más de 35 años de trayectoria y se siente verdaderamente interpelada, pero sobre todo ante la pregunta de cómo ofrecer mayores y mejores oportunidades a las personas que se encuentran en entornos de prostitución. Apipacam es una entidad de intervención directa y en lo que se refiere a las mujeres que ejercen la prostitución, trabajamos desde el año 87 a pie de calle, reclamando medidas sociales adaptadas a las mujeres que les permitan salir de la explotación, pobreza y violencia y falta de recursos biopsicosociales en la que viven dentro de la prostitución. Nosotras desplegamos un conjunto amplio de acciones para intentar ayudar a las mujeres. No solo a las mujeres, tenemos programas que ayudan a las mujeres y a los niños que tienen a su cargo. Desde el año 2009 también tenemos un programa integral, desde que está regulado el delito de víctimas de trata, tenemos un programa integral de acogida para víctimas de trata de seres humanos y sus hijos. El conjunto de las acciones que nosotras desplegamos están lo que intentan es la recuperación, la inserción, la integración y sobre todo la generación de oportunidades para estas mujeres.
La parte que a mí me toca un poco hablar en la jornada de hoy es quizás la parte más práctica, no tan jurídica, ¿no? Nosotras nos encontramos con las mujeres, atendemos a las mujeres y vemos la situación de necesidad en la que viven y sobre todo las pocas herramientas que tenemos para poder atenderlas. Para hablaros más de manera más práctica, que yo no soy tampoco una experta ponente, lo que voy a deciros es que, por ejemplo, en el año 2018 hemos atendido a 821 mujeres en entornos de prostitución. De estas 821 mujeres, unas 530 las hemos encontrado en entornos de prostitución con nuestros equipos móviles y unas 291 son las mujeres que se han dirigido hacia nuestros centros. En nuestros centros hemos realizado digo más o menos, los números son así, pero la unidad, a lo mejor me equivoco, ¿eh? Pero eran unas 1.290 atenciones, de las que 1.020 y algo son de cobertura de necesidades sociales básicas. Sociales básicas o un problema de inserción o una ayuda de alimentos o gestión de una ayuda pública o intentar hacer una conciliación entre servicios públicos y la de Gaia. O sea, quiere decir que hay una serie de coberturas de necesidades básicas que estas mujeres reclaman que se puedan atender. Del conjunto de estas mujeres que nosotras atendemos, el contacto con ellas, ¿no? Acabamos sabiendo un poco cuál ha sido el origen de vinculación con la prostitución. Y a grandes rasgos, el 94% de las mujeres que atendemos son mujeres migradas. Estas mujeres migradas principalmente han emigrado de sus países persiguiendo un futuro mejor, ¿no? Un futuro mejor, ¿por qué estás aquí? Pues, ¿no? Como lo decimos aquí, mis compañeras lo saben, ¿no? A better life, ¿no? Que quiero una vida mejor. Quiero una vida mejor o huyo de una situación de violencia en mi país o simplemente quiero un nuevo proyecto vital. En este trayecto migratorio, en este proceso migratorio, la alternativa de ejercer la prostitución aparece como un reclamo. En muchas ocasiones aparece como un reclamo, como una posibilidad de tener esta vida mejor. También una de las cosas que vemos últimamente es que en estos procesos migratorios tan dramáticos que hay ahora, existe lo que diríamos una diferencia entre la trata y el tráfico, en los procesos de tráfico que está habiendo de migrantes, que en un principio podrían no ser trata, acaban siendo trata por la vulnerabilidad con la que las mujeres llegan a nuestro territorio. Con lo cual, en algún aspecto, también estas políticas migratorias tan restrictivas acaban haciendo que acaban vulnerando más si cabe a las mujeres. En esta parte del reclamo, que sería otro de los aspectos que hemos visto en las mujeres que atendemos, nos parece que es importante, que quizás no se ha visto tanto en este reportaje, es el papel crucial que tienen los demandantes de prostitución. Estos demandantes de prostitución lo que obligan a que este mercado sea continuamente creciente y exigente, ¿no? Exigen continuamente que se vaya abasteciendo, ¿no? Como de nuevas mujeres, ¿no? No vale las que ya hay, sino que continuamente vamos llamando a nuevas mujeres para que vengan a ocupar las plazas, ¿no? También otra de las cosas que vemos en nuestros equipos móviles es la diversificación de espacios que hay, ¿no? La prostitución contemporánea, si antes teníamos los clubs, los pisos, ahora tenemos las saunas, tenemos internet, quiere decir que hay un gran despliegue se ha diversificado, de los puntos de prostitución hoy en día están a la base de una población muy amplia, ¿no? Y por primero, sería el continuo aumento de la trata de seres humanos y de los grupos criminales que se dedican a ella. Debido principalmente, pensamos, a las políticas de los estados receptores, a la laxidad de las leyes que generan mucha impunidad ante este delito,
y a una cultura que lo que está permitiendo es la explotación sexual. ¿Cómo trabajamos nosotras, ¿no? Nosotras trabajamos con lo que es un espacio abierto para las mujeres, para que en cualquier momento ellas puedan venir a presentar una demanda, ¿no? Esto nos ha hecho adaptarnos a esta realidad. Lo que pensamos es que muchas de las mujeres vulnerables continúan en la prostitución ante la falta de alternativas reales o de ayudas sociales para poder salir de ella. Entonces, nosotras como entidad, lo que intentamos no hacer es, una mujer no tiene que llamarnos por teléfono, coger una cita, venir 3 días después. ¿Por qué? Porque conocemos la realidad de las mujeres, y eso es poner muchas trabas a que ella pueda venir a solicitar esta demanda, que muchas veces, si es una mujer que se siente coaccionada, que no tiene libertad de movimientos, a lo mejor la oportunidad de pedir esa ayuda es esa la oportunidad. Si la ponemos dificultades, pues ya será más difícil. Eso por un lado. Luego, por otro, lo que hacemos es regularmente, bueno, pues estar pues continuamente en los espacios de prostitución, bueno, pues para, a partir de la atención, ¿no?, que damos, de reparto de preservativos, de tramitación de tarjetas sanitarias, ofrecemos también un servicio de muchos acompañamientos, porque creo que es otra de las claves, acompañar a estas mujeres a cualquier trámite que tengan que hacer, porque ya no es solo el estigma, ¿no?, de que a veces las mujeres se creen que llevan el puta escrito en la frente y les coacciona a la hora de acceder a los servicios, sino que, bueno, no es fácil, no tenemos como a veces, nosotras pensamos, no tenemos como una especie de bienvenida fácil hacia los servicios públicos, ¿no? Y en ese acompañamiento que hacemos, pues rompemos un poco esta barrera, ¿no? Y les ayudamos, y al mismo tiempo nos ayuda mucho a hacer el vínculo con las mujeres, ¿no? Esta vinculación con ellas para buscar esos momentos en los que la mujer se pueda sentir más relajada y poder pedirnos una ayuda más específica, ¿no? También tenemos un teléfono de atención 24 horas y, bueno, colaboramos con todos los cuerpos y fuerzas de seguridad para intentar también estar en las entrevistas de detección y de identificación que hacen con posibles víctimas de trata de seres humanos. El conjunto de las, como ya os he dicho, ¿no?, más o menos el 94% de las mujeres que atendemos son migrantes. Principalmente las mujeres latinoamericanas, son mujeres latinoamericanas que son, en la Fundación Apipacam, son el, pues desde el año 87, pues como ha dicho en el reportaje, la primera onada, ¿no?, de migratoria de mujeres a ejercer la prostitución que llegó al Estado español. Estas mujeres, los servicios que nos piden a nosotras, muchas veces, o sea, nosotros podemos atender a las mujeres estando coaccionadas o obligadas a ejercer la prostitución, pero también las atendemos cuando, después de haber pagado esa deuda o de haber, de alguna manera, salido del mundo de la prostitución, se encuentran en una situación de exclusión. O sea, quiere decir que para aquellos que pueden decir, ay, si es que me ha generado ese ingreso, que me he podido pagar mi casa, bueno, pues esas mujeres nosotras no las atendemos, ni las conocemos, ni las vemos. Lo que vemos son mujeres que, después de haber estado 10 o 15 años ejerciendo la prostitución, su situación es que todavía les faltan recursos para pagar la alimentación de ellas o de sus hijos, para llegar a fin de mes, para pagar un alquiler, o que no acceden a la vivienda y están ocupando pisos. Las mujeres latinoamericanas en conjunto, muchas de las mujeres también han dejado a hijos en su país, con lo cual durante el paso de los años les ha generado un sentimiento de culpa por el ejercicio de la prostitución y, encima, el no haber podido estar con sus hijos. Y son mujeres que, con unas buenas políticas sociales y de inserción, son perfectamente insertables. Quiere decir que, con buenas políticas, si generamos unas buenas políticas de inserción, estas mujeres podrían tener un trabajo y mantenerlo en el tiempo y acabar de no ser usuarias de servicios públicos. También atendemos, dentro de las latinoamericanas, a un grupo importante de mujeres transexuales que ejercen la prostitución o han ejercido la prostitución
en nuestras calles, y que son mujeres que desde el año 2016 hemos podido ya empezar a contabilizar denuncias de trata de seres humanos, que son mujeres que, pues por su orientación, por su conducción sexual en sus países, han emigrado y han emigrado pagando una deuda. Han emigrado pagando una deuda y muchas veces han estado ejerciendo la prostitución o la ejercen bajo una violencia importante. Tenemos a las mujeres nigerianas. El año pasado, atendemos a un fuerte grupo de mujeres nigerianas. Las mujeres nigerianas, bueno, ya se caracterizan por haber pagado una deuda o estar pagando una deuda muy importante y encima condicionada sobre un juramento de vudú. Estas mujeres, incluso después de pagar la deuda, pues la verdad es que siguen siendo, están en exclusión social, ellas y sus hijos y las lo mismo. Y luego tendríamos las mujeres rumanas. Claro, las mujeres rumanas que atendemos, aquí hago un punto, atendemos igual en Barcelona, pero también tenemos una oficina en la Junquera. La Junquera es en estos momentos creo que uno de los grandes prostíbulos de Europa, y allí prácticamente el 80% de las mujeres que atendemos son de origen rumano. Estas mujeres, vemos mucho lo que es el fenómeno del lover boy. El lover boy es este novio que te enamora, que te seduce y que te engaña de alguna manera para que vengas a la Junquera o vengas a Figueras y estés en los clubs de allí ejerciendo la prostitución cuando ya te has acabado de las alternativas. Lo que nos han contado las historias que hemos recuperado de las mujeres de allí es, sí, yo estaba en mi pueblo, vino este chico, era guapo, tenía un cochazo, y entonces no, que él estaba, vivía en Figueras, vivía en la Junquera, y entonces una vez que llegas, no te dice vete a un club directamente, no, es como, bueno, ya vamos a encontrar trabajo, no sé qué, mira fulanita, qué bien le va, mira menganito, qué bien le va, mira qué ropa lleva, mira esto, y al final acaba, oye, aquí hay que pagar algo, aquí hay que no sé qué, y es como diríamos, es como te vas quedando como sin alternativas hasta que te acabas convenciendo que la que estás eligiendo entrar en el club eres tú. Pero luego, o sea, quiero decir que no, bueno, ya me habéis entendido. Había hecho un PowerPoint que no lo he pasado ni nada, pero me acordaba ahora. Pero bueno, en cuanto a los derechos, ¿no? ¿Qué derechos tienen estas mujeres en nuestro país? Bueno, pues los derechos, yo creo que las mujeres que ejercen la prostitución en nuestro país no tienen derechos. Las víctimas de trata de seres humanos, quizá ahora a la par, bueno, ahí no, pero bueno, he recogido todos los derechos que vienen recogidos en la parte de las víctimas. Claro, lo que es víctima de trata de seres humanos viene recogido en un montón de protocolos. Tenemos el protocolo de Palermo, Varsovia. Vale, mire, bueno, mira. Aquí para que veáis un poquito, ¿no? Aquí esto es una parte de la oficina que tenemos en la Junquera y ahí en la carretera, en la unidad móvil de carretera. ¿No me pongo aquí? Sí, no pasa nada. No, ya está. Bueno, esto ya lo he explicado. Yo lo que vengo a decir es un poco así, ¿no? Lo que vengo a decir un poco es eso, ¿no? Que lo que ya os he explicado, ¿no? Que la prostitución, a la hora, lo que nosotras vemos es que si no lo trabajamos como un problema macro que tiene una situación microsocial, los problemas macros que sería lo que os he explicado, la feminización de la pobreza, las migraciones económicas, la globalización de la industria, ¿no? Estos son problemas macrosociales. Los problemas microsociales son los que nosotras vemos que afectan directamente a la vida de las mujeres, ¿no? Desde su infancia, a lo mejor las situaciones de abuso que han vivido, el machismo que han vivido, la situación, y todo esto
lo analizamos dentro del contexto y desde aquí donde tenemos que crear estos servicios. Es para esta realidad a la que tenemos que atender. Las mujeres están inmersas en esta realidad. Bueno, aquí es un poco lo que os diría, los derechos que tienen las víctimas de trata de seres humanos que vienen recogidos en el protocolo de Bali. Aquí sí que recogemos, ¿no?, todas estas partes de derechos que yo creo que hemos estado hablando, o las juristas seguramente los pueden explicar perfectamente, y tendríamos las víctimas de trata cuando han denunciado una situación de explotación o una situación de tráfico, tienen derecho a no ser devueltas, tienen derecho a una asistencia integral, al periodo de restablecimiento y reflexión. Pero ¿qué nos pasa con las mujeres que atendemos? Que muchas de las víctimas de trata, aunque tengan estos derechos, si no pasan por una identificación policial, no acceden a estos derechos. Quiere decir que hay un proceso que una puede ser víctima, pero mientras no hable con la policía y la policía la identifique como víctima, se puede quedar perfectamente en situación de irregularidad. Y la situación de irregularidad, el ser irregular, es en este país es que no tienes derecho a prácticamente nada. Entonces, bueno, nosotras también reclamamos, ¿no?, que en este sentido no podemos condicionarlo todo a la ley de extranjería. También cuando se hizo todo el protocolo nacional de víctimas de trata, ¿no?, el protocolo de atención a víctimas, el protocolo marco, parecería que todas las víctimas tendrían que ser extranjeras, quedando fuera un poco del protocolo toda la parte comunitaria. Tenemos muchas víctimas en nuestro país que son europeas y quedan desdibujadas dentro del protocolo marco. Claro, ¿qué pasa con las víctimas de prostitución? ¿Qué pasa con las mujeres o las mujeres que están en entornos vulnerables y que quieren que les ofrezcamos alternativas para salir de la prostitución? La única vía de acceso es servicios sociales públicos. Servicios sociales públicos, no es fácil acceder a servicios, ¿no? Muchas veces tenemos en muchos servicios sociales la idea de cómo deben ser los demandantes de ayudas públicas, ¿no? Los demandantes de ayudas públicas tienen que ser pobres y como no sé, un poco estereotipados, ¿no? Muchas de las mujeres que nosotras atendemos no son mujeres pobres estereotipadas, tienen otra realidad y se presentan ante ella con el empoderamiento o con la fuerza o con la máscara que necesitan tener para hacer frente a las situaciones que viven, con lo cual muchas veces generan rechazo por parte de los servicios sociales y de las atenciones públicas que podrían tener. Yo creo que esas pasarelas son necesarias y hay que adaptar a los servicios sociales públicos a las personas que necesitan de estos servicios. De hecho, bueno, antes le contaba también a Matilde, ¿no? Por ejemplo, bueno, aquí en Barcelona es una ciudad que estamos bastante servicios sociales, bueno, pues está más a la base del ciudadano, ¿no? Pero, por ejemplo, en lo que nos pasa en Figueras, tenemos una taula de prostitución, ¿no?, en Figueras, en la Junquera. Cuando nos reunimos, los únicos datos de prostitución los tiene la Fundación Apipacam, no hay otros datos de prostitución. Saben que hay un problema porque lo ven, porque saben que está ahí el Paradise, que está el Dallas, la carretera, la Nacional 2 está llena de mujeres, entonces esas mujeres están, no reclaman nada, no hay nada. En servicios, llegamos con nuestros datos, hemos atendido 300 mujeres que nos han pedido comida, ropa, algunas, vamos contabilizando pues unas 10 al año denuncias que tenemos, hay denuncias, pero servicios sociales públicos te dice, mira sus listados, una mujer han atendido. ¿Por qué? Porque las mujeres no saben para qué ir. No saben que pueden ir y no saben para qué ir, porque van a ir y les van a hacer a lo mejor un cuestionario. Quiere decir que esta parte de adaptarnos, de crear políticas sociales adaptadas a la realidad de marginación o de exclusión que viven algunos colectivos son básicas y son la clave para poder atender a estas mujeres. Luego, los planes de inserción, los planes de formación, el acceso a la vivienda. Claro, sabemos incluso de víctimas, ¿no? Víctimas que sabemos que están
prostituidas y obligadas. ¿Y qué ayudas les podemos ofrecer? Yo les puedo decir, venga, vamos, que en dos días vamos a tener un piso seguro, tú vas a estar allá. Quiero decir, mientras no denuncien, mientras no accedan lo que podemos ofrecer es poco. Y ya estoy. Quiero decir que luego en el debate podemos hablar más, pero bueno, la idea de lo que quería decir es esta. La parte jurídica, ya me acabo, pero la parte jurídica también es otra lacra que tenemos ahí, porque las mujeres que se atreven a denunciar, la estigmatización y los procesos que tienen que pasar dentro del sistema judicial, pues tiene su aqué. O sea, es difícil que una mujer denuncie, pero después la falta de apoyo, cómo es de lenta la justicia, ¿no? Si en algún momento, ¿sabes?, se hace una prueba preconstituida. Bueno, pues mira, un ejemplo, porque hace poco. Una mujer denunció una situación de explotación. Bueno, os lo cuento bien, ¿eh? En un hotel estaban unos policías cenando y había una mujer con un hombre cenando también. Entonces, los policías pusieron la oreja porque la pareja estaba discutiendo. En esta discusión, que vas, que no vas, que no sé qué, que no sé cuántos, el hombre se puso violento y pegó así, bueno, un golpe en la mesa, la cosa que, bueno, los policías siguieron a la habitación y cuando llegaron, una discusión fuerte, entraron, el hombre estaba con la mujer la estaba atacando. Bueno, la discusión era en un hotel que está, era el hotel, para entrar en la discusión era que la chica no quería ir al Paradise y el hombre le estaba diciendo, tú te he traído aquí, tú lo que vas a hacer, vas a entrar en el Paradise porque es lo que hemos quedado y tú ahora entras. Bueno, esa era la discusión, en ese momento detienen al hombre y la chica, nos llaman a nosotras y vamos al hotel y desde ese momento atendemos a la chica. La chica nos cuenta, ella es una chica, era una chica que acababa de salir de prisión después de haber... había un tema de drogas, era una chica colombiana y había sido mula. Bueno, pues es una situación bastante vulnerable. Bueno, en esto conoció a este señor, en una de las salidas de prisión, ella era monísima. Bueno, pues mira, vas a ejercer la prostitución para mí, de aquí vamos a ir saliendo, ¿no? Vale, bueno, en el momento salió hubo una prueba preconstituida, todo quedó más o menos bien, una orden de alejamiento, al hombre no le detienen, en la investigación, cuando le investigan, todavía le encuentran pornografía infantil en el ordenador al hombre, y esto fue en el año 2012, y a principios de abril fue el juicio, de este año. Esta chica, bueno, estuvo con nosotras, ha rehecho su vida, vive en otro país, estamos en contacto por el WhatsApp, pero poco más. Claro, le digo que llega al juicio y digo, uy, yo paso. Dice, yo no quiero ir. Le digo, bueno, pues que haga el mal. Ya hubo una prueba preconstituida. Sabíamos que había unos vídeos, porque ella era una chica joven. Alegre, o sea, dentro de todo esto la chica era joven, era alegre y había unos vídeos en los que ella se reía de cosas, pero una cosa no quita la otra. Bueno, la historia, que llega el juicio, ella dice que no viene, yo digo, a ver, que use la prueba preconstituida, la cosa queda prácticamente en nada y una indemnización de 95 euros. Esto es un ejemplo que podrías, hay algunos buenos, pero es un poco el ejemplo de que dices tarda mucho y luego pretendemos que esta, claro, y yo hablo con la fiscal y le digo, me dice, hombre, es que hubiera venido. Y digo, pero ¿cómo que hubiera? ¿Cómo me estás diciendo tú que eres la fiscal que hubiera venido? Sí, ¿qué quieres? Que venga, ahora que ha rehecho su vida, ahora que está bien. Y me dice, ya, pero claro, ¿y esos vídeos? Le digo, ¿pero a qué estamos juzgando? ¿A la chica que ha hecho unos vídeos o al señor este que dice, no, claro, pero es que él ha estado durante tantos años? Le digo, oye, y ya también. O sea, quiere decir que todavía tenemos que justificar demasiadas cosas para algo que creo que es como de cajón, ¿no? Que bueno, pues eso.
Ya está. Bueno, Natalia. Ya está. Bueno, no pasa nada, no pasa nada. No pasa nada, no pasa nada. Moltes gràcies, Natàlia, i per la teva aportació tan interessant que després sí, sí, sí. Donarà lloc que sí, sí. El micro, què? Vale. Sí, estava engegat, però molt bé. Gràcies. Bé, doncs li dono la paraula sense més a Magda Orànic. Bé, gràcies. Bon dia, em sentiu? Va, és que el micro com anava. Bé, jo he anat canviant la meva ponència a mesura que anava sentint un i altre. Voldria ratificar sobretot el que ha dit l'Àngels Vives i la magistrada amb el sentit, el que heu dit, amb el sentit legal. I per tant he canviat una mica per no repetir, perquè em semblava que era com una mica avorrit tornar el que diu un article, el que diu l'altre article, perquè d'alguna manera elles us ho han explicat, ja ho sabem, i després si voleu preguntar alguna cosa, doncs ja ho direm. Però també ella, amb la seva magnífica exposició i el tracte que fan cada dia, també ha parlat de llei, si tu has llegit el tema del Parlament Europeu, i això són coses que jo també tenia preparades i que me les estalvio i vaig més a el que realment és la prostitució, que és un problema legal, efectivament, però no és només un problema legal. És a dir, per molt que anem canviant el codi penal i que estiguem d'aquí i que estiguem d'allà, és un problema jo crec que és universal. I avui dia parlar de prostitució no és allò que era quan la meva generació, que ja en parlarem també molt ràpid i del tema legal el que era llavors, sinó que avui dia és un problema de tracte. És un problema de tracte de persones humanes. No és ja la senyora Rius que té una casa i que van dos noies, que les cuida i va el senyor, un pare de família naturalment, sortint de missa el diumenge, que sempre aquí he vist les llistes, no ho dic així, he vist que és les hores que més hi anaven i tot això, no? Les llistes. Llavors tot això ja, a veure, a mi, com a persona que em preocupa els drets humans, com a tots vosaltres, per això esteu aquí, no em preocupa una que en aquests moments vulgui obrir un pis i vingui un i vingui l'altre, això, que faci el que vulgui, em preocupa poc. Va, si ha de pagar impostos, els pagarà d'autònoms, perquè després no cobrarà quasi res, però això, no, em preocupa el que és el tema aquest universal de la tracta. Perquè avui dia ja no és... Jo soc d'una generació que de les meves generacions i abans els homes aprenien el sexe amb les prostitutes. I era així. I llavors les dones estaven dividides, les bones i les prostitutes. I llavors, clar, ells podien anar de prostitutes i les dones allà aguantant fins perquè enganxar-lo bé, fins al dia de casar-se i tot això. I això era així a la meva generació. I ja soc gran, però tampoc soc allò juràssica, no? I és veritat, encara recordo a la facultat una noia que la van enganxar, companya de curs, que la van enganxar els pares amb el nòvio, eh? I bueno, vas veure un merder, i llavors el pare va agafar en el noi aquell, tu, per això hi ha les prostitutes, perquè un pare no pot ajudar, no pot permetre això amb la seva filla. Clar, llavors vam dir-li a aquell senyor que les prostitutes també tenien pare, va rebre allà una bufetada, va parlar amb el meu pare, vaig arribar a casa bufetada jo també, i llavors estava castigat. Vull dir, però era això. Llavors també va començar aquella època, el maig del 68, jo també soc el maig del 68, Beatles i tot això, llavors va haver una explosió realment. Si maig del 68 alguna influència ha deixat al llarg dels anys, és més liberació de la dona i el tema aquest sexual i tot això més obert. Que es van espantar molt tots aquests prostíbuls i proxenetes, perquè van pensar, aquestes ja està i nosaltres perdrem el negoci. Però com molt bé explicava, jo us volia felicitar i agrair per haver-me avisat, però sobretot també qui va escollir la pel·lícula, perquè aquesta pel·lícula jo crec que dona arguments, la pel·lícula que hem vist, a tot això s'ha de legalitzar i pagaran la Seguretat Social i autònoms, que si els posem la categoria A o B i tot això, que està molt bé, no vull dir que es discuteixi, ell ho explica d'una manera molt clara. Llavors, veiem que avui dia el problema real que tenim no és un problema de sexe i que el pobre home, la nòvia no folla i... No. Avui és un problema econòmic. A part de la tracta de persones humanes, és un tema econòmic. Perquè jo dubto que si no és per temes econòmics, qualsevol dona es dediqui a la prostitució. Si n'hi ha alguna que ho vol fer, escolta, no seré jo que li digui que no. I això és així. I també la consideració social dels clients de les prostitutes. Perquè sortia en el vídeo que inclús a les presons, que tots els que coneixem, i aquí veig molts magistrats, jutges, que heu anat a les presons, segur, encara que jo també hi he anat, bueno, he anat de presa també, presa política del franquisme, però hi he anat d'abogada molt temps i precisament
veient prostitutes, que ara us ho explicaré molt curt, la legislació que hi havia llavors. Llavors, clar, veiem que encara comença, jo crec que comença, jo soc molt optimista. I amb el tema també de violència de gènere, jo crec que hem avançat molt en quant a la consideració social. I avui dia està mal considerat el maltractador, no només per les dones, sinó també pels homes, i hem avançat. Però amb aquest tema dels clients de prostitutes també comença una mica a avançar. Però abans el client era un senyor respectable, les cases de barrets, que deien, no? Que allà el senyor deixava el barret i tal, perquè sempre eren senyors poderosos, si no ja no tenien per pagar la prostituta, aquí no, diguem. Era així, doncs, deixant el barret i aquest senyor ja era dintre la normalitat. Jo crec que una de les coses que més ajudaria és acabar amb la consideració social de que el putero és un senyor estupendo que va aquí, que va allà, perquè jo crec que s'ha de saber, i ens han de saber els homes, que són els que més van, que quan van de prostitutes estan contribuint a la tracta de persones humanes. I això és així. Ja no és anar allà amb la senyora Rius i la noia que ve, que també darrere el que hi havia. I mireu el que explicava ell, per això jo dic que era un tema, a part que des del punt de vista legal s'han de millorar la legislació, s'han de fer moltes coses, elles han anat explicant ja d'altres països, que jo també ho portava, però un tema també important que jo crec que hem vist i tothom hi està d'acord, que bé, és que no pot no estar d'acord, que avui dia ja no són les noies d'aquí prostitutes, no, avui dia són o són dels països llatinoamericans, de l'Àfrica, de l'Àsia o també d'Europa de l'Est, deies tu que tenia un 90 i pico, inclús més, perquè heu anat citant països, jo per no citar els mateixos, per això dic que anava canviant, les últimes fornades que troben tots aquests de la màfia, del proxenetisme i de la prostitució, es troben a Hondures. En aquests moments estan arribant aquí ja i a l'Europa dita rica les noies d'Hondures. Sabeu que a Hondures hi ha un problema de pobresa importantíssim, que estan intentant arribar, passen per Mèxic, per arribar als Estats Units, ara arriben d'Hondures. I casualment han començat a arribar ja avions de noies de Venezuela, que en aquests moments, dieu que sí, els que coneixeu millor que jo el problema, de Venezuela. O sigui que a mi no em diguin que no és un problema purament de pobresa, perquè si no, per què no arriben de Canadà? No, del Canadà no n'arriben, perquè ni de Luxemburg, arriben d'aquests països. Per tant, avui dia el problema que tenim, vosaltres tracteu individualment i així s'ha de fer, però de fet no és diferent del que veiem d'altra part. A veure, la prostitució és veritat que a nivell d'estat espanyol no està tan reconeguda com a delicte, no ho ha sigut mai, però quan jo exercia a penal durant molts anys, hi havia allò que deien la llei de vagos y maleantes, aquí que esteu, jutges i magistrades i magistrats, hi havia la llei de vagos y maleantes que després va ser la llei de peligrosidad social, que no sé si no era millor ser un vago maleante o un peligroso social, no ho sé. Però entre altres, que és el tema d'aquí, a part que agafaven homosexuals, etcètera, eren les prostitutes, que els hi aplicaven, no prisió, medidas de seguridad, que es complien en la prisió, perquè precisament al venir la democràcia un dels temes que es va tractar és que no es podien, els jutges que hi havia de perillositat social, més o menys progressistes, més o menys demòcrates, que no podien aplicar mesures de seguretat en tant que no hi havia centres per complir-los perquè era purament la presó. I aquella llei de perillositat social deia que, recordareu, que s'agafava com a model tot allò de Jiménez de Sua, un gran jurista de l'època de la República, que pretenia, i s'ha pretès sempre, i se segueix pretenent, posar mesures ja abans de que un delicte algú que se suposa que té una conducta perillosa per la societat sense que hagi comès un delicte. Això és un tema molt conflictiu, sabeu tots els juristes que esteu aquí, perquè qui diu qui és perillós, qui no diu qui és perillós, i en aquell moment hi havia moltes prostitutes a la presó. Jo anava a la presó dones i a la Trinitat, suposo que alguns de vosaltres ja heu estat, i la major part de clientes que jo tenia, o quan jo vaig estar a la presó, en aquell moment, perquè us en feu la idea, no teníem funcionàries de presó, sinó que eren les cruzades de Cristo Rei, i eren unes monges. Bueno, però els problemes quasi totes eren prostitutes, però això sí, tal com tu explicaves, liades en temes de drogues, que llavors de passada les utilitzaven, i moltes d'elles complien mesures de seguretat. I la sanitat era terrorífic, perquè després amb els anys ja més endavant va venir la sida i tot això, però llavors no hi havia sida, llavors era la sífilis, me'n recordo. I jo me'n recordo tenint que tocar, parlar amb el jutge, armar un merder perquè tinguessin tractament d'antibiòtics, la sífilis, perquè les monges que consideraven que eren molt dolentes, doncs això de la sífilis, mira, aquí no,
aquí no li passaran a nadie, no passa nada, perquè doncs, la sífilis causava molts problemes, no? Les enfermedades sexuals ha canviat com tot, com la societat, com les lleis, no? Després ja va venir el tema de la sida, que va influir molt en el tema de la prostitució. Si parleu amb prostitutes, vosaltres ho feu, jo ara hi parlo menys, però el que més t'expliquen totes és que els clients no volen el preservatiu i que paguen més si no hi ha preservatiu, us ho expliquen. Sí, sí, sí. Vale, no dic, perquè això és un tema que s'obvia, però que està aquí sobre la taula, no? I quan la pel·lícula, fixeu-vos-hi que ell ha dit també no, perquè ja s'estaven molt ben atendides sanitàriament, el cliente no, perquè ja se supone que està bien de salut, que és mucho suponer, dic jo, no? Perquè, a veure, qui transmetia la sida? És que clar, com aquí en aquelles èpoques ens deien, sí, ha d'estar legalitzat, perquè així tindran la targeta sanitària. Com? Ella és una targeta sanitària i el client no, que és el que va transmetent les coses. Jo recordo que el que més em va interessar-me en aquest tema, que jo era una jove abogada, i llegim el diari que hi havia hagut una d'allò de la policia, una redada, i que hi havia avui en un lloc que llavors no eren les cases així tan grans, però ni devien haver-hi, i que s'havien quedat detingudes a 18 prostitutes. I jo dic, i els 18 clients on són? Perquè clar, no, jo vaig anar a parlar amb... No, home, ells, honrats pares de família, no podíem fer nada, perquè clar, a sobre, amb ells sobretot tapem-ho. Per això molts països, aquests que estan començant a castigar el client, que llavors quan ho dèiem, jo no sé per què ha d'anar a castigar la gent, però que llavors ho dèiem, que ens prenien per boges, envien les multes i tot a casa, saps? Que ho rebi la dona i tot això, ja s'ha acabat aquí, perquè clar, aquestes noies a la presó, i ell, doncs no, res, llavors, aquí estem amb això. Per això jo dic que, a part de les lleis, que n'heu parlat molt i estic d'acord amb les modificacions, però castigar els prostitutes jo crec que tots estem d'acord que no. No és cap sistema castigar els prostitutes, mai ho hem pensat. El proxenetisme, efectivament, i molt. Però pensem que el proxeneta ara ja no és només un senyor aquí, que ja ho explicava a la pel·lícula, que ja és a nivell internacional, i ara estan posant totes les cases aquestes de prostitució, molt Alemanya, que ell ho ha explicat, perquè Alemanya crec que el sistema que han fet és horrorós, perquè elles, la prostitució que no estigui al carrer, sobretot que no molesti, que una mica aquí a Barcelona també volen dir multes a les que estan al carrer. Mira, a mi em preocupa poc això, em preocupa més, a mi personalment, l'explotació que hi ha allà dintre, perquè vosaltres veieu tot això, les denúncies, però vosaltres veieu el millor de la casa, diguéssim, perquè la major part de dones no s'atreveixen a denunciar-ho perquè estan aquí coaccionades, els agafen el passaport, tota la documentació, que això és bueno, horrorós, i a més elles tenen família en els països seus, i no és veritat que sempre vagin i matin a la mare, matin al nen, matin... Però sí que hi ha hagut algun cas d'amenaces, i elles estan aterroritzades per això. El que tenen és por. És por, tenen molta por, perquè clar, és que em dic que aniran al poble meu de Romania allà tirat i mataran la meva família, i jo no tinc gaires notícies de que hagin matat gaire familiars, però sí que hi ha hagut amenaces, una sola trucada a la família, vendremos aquí, i clar, i les noies aquestes estan aterroritzades, i jo crec que des del punt de vista no només del nostre país sinó també internacional no es fa prou, no es fa prou, no es veu, i és dels negocis internacionals, aquest és entre els 4 o 5 més importants, que és el tràfic d'armes, el tràfic de drogues, el tràfic d'animals, ja heu vist que m'agraden molts animals, però és veritat que també molts diners, i el tràfic de persones humanes, que ara està augmentant els beneficis econòmics. Per tant, aquest és un tema que per molt que fem, per molta feina que vosaltres feu, o s'ataca internacionalment aquest tema, per això és important la resolució del Parlament Europeu. També jo crec que, perdoneu els homes, però ara que hi ha més dones diputades, més dones al poder, potser aquest tema començarà, i no ho dic pels homes que esteu aquí, que conec, que segur que esteu d'acord, no? Però abans, clar, la meva generació hi havia aquest tema, bueno, ja se sap i tal, i jo crec que aquest tema és gravíssim, perquè es tracta de persones, abans parlàvem del tracte d'esclaus, no? I és veritat que durant segles se'ls agafava de l'Àfrica, se'ls portava, però és que ara es fa amb les dones, perquè si se les enganya, i mireu el que explicava, perquè les anem a buscar a l'aeroport, bueno, allò com quan vas de viatge amb aquell cartell que t'esperen, no sé si porten el cartell o no, però les esperen, i això va incrementant. Llavors, clar, quan diuen legalitzar, ja heu sentit, o sigui, amb elles castigar-les mai, buscar totes les mesures socials també. Abans deien, fa uns anys, quan encara segurament no estàvem en democràcia, o inclús hi ha molts anys de democràcia, que deien, no, perquè podran tenir, així podran tenir assistència mèdica. Perdoneu, vivim en un país que l'assistència mèdica la té tothom, o sigui que no legislarem la prostitució perquè puguin anar al metge, perquè ja hi poden anar, i en aquest país
ni aquí a Catalunya s'atén a tothom, o sigui que aquest no és el problema. No, perquè no paguen impostos, vale, que paguem impostos, però autònoms, és no conèixer aquest món, perquè en el món aquest de les màfies, que ja veu ell com han parlat de diner negre, tot. Aquestes noies que els expliquen l'oro i el moro, els hi vens a explicar aquí que han de pagar 200 euros perquè cobrar una pensió de 600 euros dintre 40 anys, escolta, no, sí, molt bé, ja em semblaria bé també que tinguin un epígraf i que puguin, que no digui això, que puguin, no sé, però legalitzar aquesta esclavitud jo sempre ho he dubtat, perquè jo reconec que és un tema molt difícil, cuidado, no sé, ja aquí està molt segur del que s'ha de fer i jo de vegades dubto, potser no hagués dit el mateix fa 30 anys que jo ja era advocada ara, perquè clar, ha canviat això, ha anat canviant la manera de fer-se i de tot, l'origen segurament, i al final la finalitat és la mateixa, que és l'explotació de la dona, que vosaltres n'heu parlat, és que és horrible. Heu vist com parlava el Proxeneta, que ara s'ha fet bo, però el Proxeneta, a la pel·lícula, com deia, la mercancia, perquè és mercancia, parlava com de mercancia. I són sers humans, i ara estem al Parlament Espanyol canviant la llei que els animals no siguin coses, que siguin sers sensibles, i ara estem parlant de mercantia, parlava, perquè traemos más, saps allò, com apa, tantes rajoles, tantes, ho senties, per això ens hem quedat esgarrifats, ens hem quedat una mica esgarrifats, no? I llavors fixeu-vos-hi que el negoci també, com va canviant de països, i com aquí ja, aquí jo crec que diuen, que a nivell d'estat espanyol és dels països, com ho diria, més puteros. A veure, em diuen que és com el tercer, i que ara està el tercer del món i que ara està sobrepassant en el segon o així. Vull dir que això també és una vergonya que s'ho replantegin. I llavors, clar, totes aquestes coses, clar, és evident que aquí els ajuntaments, això em sap que ho has dit tu també, tenen competències. Per a mi també el que m'esgarrifa una mica, que tenen competències legals, però tot és multes administratives, lògicament, i el que més els preocupa a tots aquests poders és el tema al carrer, ja ho he dit abans, i posen multes, aquelles noies si heu anat per allà a la carretera, són les que posen aquella cadira blanca allà a la carretera, llavors hi posen la multa al cotxe que s'atura, tot això s'ha de fer, ja està molt bé, però el gruix, qui es preocupa d'aquestes dones que han estat en aquests centres, que moltes d'elles han passat, els hi han pres la identificació, ningú més se'n preocupa. Clar, tu dius la vivenda, clar, com vivim en un país que no hi ha vivenda digna per tanta gent, perquè en el fons, jo torno a dir, és un tema econòmic i de pobresa. I clar, i per això la legislació, jo crec que de les articles, que ja he dit que no volia parlar, però aquí estan, com som juristes, els juristes sempre tenim aquesta deformació de parlar-ne, quan parla que és delicte el que abusi de les condicions, encara que la dona vulgui fer-ho, doncs quasi sempre. Quina vegada no. I a més ho tenen tot repartit, inclús al carrer, jo llavors quan vaig amb una cantonada unes, mira aquesta s'ha volgut posar aquí, s'ha volgut posar aquí, i amb algunes companyes ho vam fer, a veure, m'hi poso jo a veure què, ràpidament venia un proxeneta, et fora d'aquí, vull dir que tot està establert, tot hi ha una sèrie de gent que guanya milions explotant els sers humans, per tant el tema és molt seriós, per això volia felicitar de nou el centre que hagi tractat aquest tema, perquè és un tema més molt hipòcrita. O sigui, traiem-les del carrer, que les explotin a dintre, però que no ho veiem. Per això jo crec que, pensa que n'has parlat tu i tu, les dues, de la legislació sueca, les nòrdiques, que jo diria que segurament són les més avançades, que van més endavant, no? Però el tema és aquest, jo crec que això no, que sàpiguen la gent que això és horrorós i que s'està... A mi em fa gràcia aquest progre número 1 que va de prostitutes, està contribuint a l'explotació humana, no només d'aquella, sinó a la tracta de sers humans, que a més va creixent, perquè com hi ha hagut amb la crisi més pobresa, moltes guerres al món, tantes guerres, doncs aquestes noies van venint. És evident que la prostitució així obligada amb temps, aquesta part no ha sortit, però també el Codi Penal tracta dels delictes de lesa humanitat, no? Quan el tema prostitució, i també és un delicte contra la humanitat quan és la prostitució en temps de guerra, com és la violació, que abans no ho era, ha hagut que passar tot allò de Bòsnia, tot allò de Sèrbia, perquè se n'adonessin que això era més greu. Per tant, jo crec que és un tema de molta sensibilitat, que no és fàcil de resoldre, que és un tema, evidentment, legal, si no, no estaríem parlant aquí, però que no només és legal, sinó que és social, que és econòmic i que és de justícia, de justícia a la humanitat, que mentre passi això al món, ens hauria de fer vergonya a tots i sobretot als que utilitzen els serveis d'aquestes dones esclavitzades.
Moltíssimes gràcies, sobretot a les persones que han vingut aquí de ponents i que s'han preparat i ho han fet molt bé. Moltíssimes gràcies i a totes les persones que heu vingut aquí a assistir a l'acte. I seguirà el debat, eh? Esperem.